De qui deu ser aquesta caseta tan guapa? D'un esquirol? D'un nin esquirol? Oh, d'un pop? Segur que hi viu un pop! Podria ser o no que hi visqués un pop? Oh, els pops viuen en els arbres? Oh, quina ràbia! Ara no el puc cercar, se m'acaba sa bateria. Sigui qui sigui, és molt més silenciós que vosaltres. Per mi s'hi pot quedar. Però per què no obri, ostres? Perquè no m'ho sent. Oh! Proveu amb aquesta branca. Ei, un moment, un moment! I si hi toca? Uau! Un timbre! Tal vegada sí que és un pop. Els pops són molt intel·ligents, però no tenen orelles. Aleshores és que sort! O que fa una becada. No sabeu que ets hora de sa cesta, ara. Cesta? No! Jo no ho pots aturar fins que el pop m'obri la porta. Se vos acut res? Bon dia! Duc un pecat urgent! Urgentíssim! El me puc quedar jo? Bon dia! Sushi a domicili! He dit sushi! Sushi! El 85% de les comandes de menjar a domicili són de sushi! Me'n dones una mica? Terratrèmol! Terratrèmol! El terratrèmol ja és aquí! Terratrèmol! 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 No ho entenc! Aquest pop té som més profund que en cau! Es veu que els pops també somien i canvien de color mentre dormen. Uau! De cada vegada té més ganes de conèixer-lo! Ostres! Deixeu-me en pau, sisplau! Serpentina! Aquests capells fan calor! I picor! I riure! Allò que fan és riure! Més aviat fan pena! Feim pena! Mira, jo me'n llef! Però què dius? Que ja som grans per decidir els capells que volem dur! Però ma mare ha dit que no me'ls podem llevar. I si ho diu ma mare? A més, ella mateixa els ha teixit amb les seves putetes. I per res del món voldrien ferir-li els sentiments, pobreta. Ja ho crec. Mai de la vida. Però com que són tan polits, potser passa un aguilot i li agraden tant que molts roba. Normal. Són uns capells preciosos. Ja veureu que se posarà de contenta. Un, dos i tres. Tres! Avam, per què no vols saber res de nosaltres, Natina? Possibles motius. Nombre 1. Està enfadada per qualque cosa que li han fet. Enfadada amb vosaltres? I ara, si sou els éssers més adorables de l'univers? Cau, gràcies! Jo també t'estim! Deixa'm fer. Motiu nombre 2. S'ha mort. Ha fet el darrer badall. No! Això seria una tragèdia! Serpentina! Estàs bé? Contesta! Aventura, allò que li passa és que vos vol perdre de vista, vol que desaparegueu, perquè està farta de vosaltres. Ai, si això me passa a mi! Arribats a aquest punt, només mos queda una solució. Si ella no surt, haurem d'entrar nosaltres. Lleveu-vos! Lleveu-vos, cabell! Lleveu-vos! Ignoreu-me? Que fort! I a mi per què no se m'ha acudit mai fer-me una caseta com aquesta?
estimen a mi, i això me fa feliç. Vos regal ses meves pesades i vos cant mil cançons perquè vos duc dins el cor. Aquests cabells sí que fan calor. Uh-huh. I piquen. Més que els altres. Però són polits, o no? D'acord, d'acord, són espantosos. Un aguilot. Per una vegada que te faim cas i mira com acabam. Algú més no hi veu? Qui parla? Hola. Hauríeu d'haver tomat la porta. Però ara ja és massa tard. Tard? No és tard, és prest. Són les 8:35 de matí. Però què? Que no tens sentiments? Que no ho veus, que no serpentines? No serpentines! No serpentines, què? Estupenda, divertida, la serp més enrotllada del món de rèptils. Viva! Natina, viva! Sí! Esclar que és viva. Això que tens aquí és una pallaringa. Una pallaringa? Que no tinc sentiments? Allò que tinc és un escàner d'última generació. És una pallaringa! He mudat de pell. Ja deveu saber que és allò que feim ses serps quan sa pell mos queda petita o se mos ha fet malbé, o no? Sí! I que per fer-ho necessiten calma i intimitat, o no? Sí! Terratrèmol! Terratrèmol! El terratrèmol ja és aquí! Terratrèmol! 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 Ho heu entès? O no? Sí! Sí, Tina, ho hem entès. Ara ja tens la pell nova. I això vol dir que ara ja pots sortir... a jugar amb nosaltres! Juguem! Sí, juguem! Sí, juguem! Sí, jugar, Quin remei! Cau, t'hi apuntes? I ara què fas? Jo crec que si m'amagresco una mica, hi cabria i tot dins la caseta. Sí, juguem! Vinga, cap!